Bartomeu, això són, ja són, formen part de les cases de Déu Dossal, això? Sí, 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 això ja són testadors, que formen part de la part agrícola de Déu Dossal. Sí, dir, sí. Aquí hi havia un moviment econòmic molt important. Aquest, fins a la primera meitat del segle XX. Bé, jo t'ho vull dir, Tomeu, que he estat una estona amb el teu germà i he passat un guster, a part, llum de carburo, aquell sistema de donar llum a tota una possessió, sí, el sí, motor... Sí. Allò és una meravella, el teu germà, allò és un geni, el que té aquí. Bueno, el meu germà és un xiflat, diguem-ne, de tota aquesta part que ja no, actualment no funciona, però que ell va recollint a fires i a altres bandes. Tomeu, què és Déu Dossal? D'on ve Déu Dossal? Bueno, Déu Dossal hi ha diferents interpretacions. El primer document escrit on es parla d'aquest topònim surt com a Deus Losals. Deus Losals. Losals. És un, després de la repoblació cristiana, és un nom que segurament va venir, no sabem ben bé d'on, però segurament podria ser de Catalunya, perquè aquí, al costat, tenim altres topònims catalans, com les Tarragones, Montblanc. Ara, quan passàvem per aquí damunt, perquè això està sí, com dalt d'un turonet. Sí, sí, sí. Sí. D'on prové tot això? Bueno, això? Aquí, què hi havia aquí? Aquí ara nosaltres estem damunt del que va ser un gran poblat teleòtic. És a dir, que tota aquesta carena que fa alçada respecte al Rafal i respecte a l'Esplà de l'Ossal, tota aquesta carena fins a l'Estaleot de les Tarragones, era un gran poblat teleòtic. Sí, senyor. Que després se va anar bastint edificis damunt d'aquest poblat i emprant la pedra per bastir o per edificar... Diríem que els repobladors que van venir aquí se van establir damunt un assentament que ja hi havia, prehistòric. Bueno, aquí segurament ja hi havia cases abans de que arribassin els repobladors. Sí, sí. A l'època aràbiga, aquí ja hi havia... Sí, era un Rafal, sí, concretament. Sí, sí, sí. Déu Dossal era un Rafal, i després hi havia també... No coincidim molt bé, però també se parla de Senceres, com un topònim juntament amb Déu Dossal. És a dir, seria Déu Dossal un Rafal i Senceres una alqueria. Dir, pensa que tenia una superfície Déu Dossal de 125 quarterades. 125 quarterades. Tomeu, aquí estem a dalt d'un turó, com has dit, la vista és espectacular, i això per ahir terra bona, que s'hi produïa aquí. Bueno, dins del Dossal, històricament, els cultius han canviat. És a dir, l'època medieval, el pla del Dossal, que està aquell altre costat, el pla del Dossal era un pla, diguem-ne, envasat d'aigua. I se produïa molt de lli i cànem. Després el cultiu va anar canviant i se va introduir la vinya i les figueres. I ja a final del segle XIX, els ametllers i garrovers. I com se va separar? De 150, 120 i pico de quarterades han passat a poques edicions, què va passar? Bueno, aquí Déu Dossal ha passat per diferents mans. Vull dir, abans, tota la unitat de Déu Dossal va pertànyer al comte d'Empúries. I posteriorment, per una sèrie de compres que se varen fer a partir del segle XV, va passar el comte de Formiguera. I el comte de Formiguera, a principi del segle XIX, va establir la possessió en diferents parcel·les. Les dues primeres, una de 1843 i una altra de 1844, la primera va ser aquesta de Bonestein, que tenia 12 quarterades, que la va comprar... Un que estava d'amo a Montblanc va comprar aquesta part. Aquesta part, aquesta establida. I l'altra part, aquest nomia Joan Nadal Frau, i l'altra part la va comprar en Miquel Pastor Roig, Cotó. Va comprar 30 i pico de quarterades, sí, sí, a l'altra banda. Sí, sí. Tu saps que ho he comanat, hem fet un programa d'oficis, però també hem fet un programa de possessions, moltes possessions de Mallorca. Què n'opines d'aquesta idea d'oferir amb imatges aquestes cases, aquestes possessions a Mallorca perquè tothom els pugui veure i gaudir i conèixer, que molts els desconeixien? Bueno, jo crec que ha estat molt interessant, primer perquè és una faceta que, a part del desconeixement per part de molta gent,
que donàvem a conèixer més que el que és actualment la possessió, el que ha estat la possessió, que és molt important. Sí, sí, sí. Perquè molta gent s'oblida de lo que ha estat la possessió. Moltes d'elles actualment són vivendes o són recompres d'altra gent, sí, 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 i per tant no tenen res a veure amb el que era el que és un temps. Un temps. Tomeu, jo m'agradaria veure les cases més autèntiques de Déu lo Sal, si te pareix bé. Sí, crec que són molt interessants. Podríem... I a més tenim aquí el propietari, don Joan Carbonell. El manescal. És molt conegut de Huecomanant, també. Exactament, que tindrà moltes ganes de mostrar. I a més, li hem d'agrair a don Joan que hagi estat capaç de no tocar les cases des del moment que se varen construir. Això m'agrada, Tomeu. Anem a veure el boi, Don Joan, com va? Què tal, què tal? He vengut amb en Felip. Ara bon dia, don Joan. Ja m'ha pensat que ja havia estat aquí. Aquí no, però... Vam en Joan. Digueu coses. Vos vull dir que és una veritable meravella poder venir a Déu lo Sal, que ho conserveu d'aquesta manera tan meravellosa. A la llarga crec que enganyat no tocar res. No tocar res. No. És talment com... Igual. Quantes generacions de la vostra família ha passat per aquí? I tres o quatre. Tres o quatre, vull dir, i no heu tocat absolutament res? No. Haveu mantingut. Tanta sort. Sí, perquè així com ha vingut el món, en les novedats, convida... Espanyol. Però aquí no tocar res. Home, Joan, vos heu fet de manescal tota sa vida, però quan vareu començar a fer de manescal devia ser una mica diferent d'ara. Completament. Llavors eren animal de rendiment. De rendiment. I ara són animal de companyia. Nosaltres començàvem per el cavall, per la vaca, per llavors. I llavors acabàvem per el ca i el moix. I ara és al revés, s'ho pot jo, no sé per què. Però, vamos, ja he viscut així. Sí. Llavors, a una casa se morien els porcs, o se visti, aquella casa s'anava a pique. Clar. Una cosa sèria, una cosa increïble. Però aquella casa tenia mal aixecat-se. Sí. Llavors, si l'anyada fallava, demana. Sí. Tomeu, què és per un Mariando com tu, per una persona de Maria de Salut, i sobretot pel poble de Maria de Salut, tenir un personatge com la Joan, un home de món, de cultura, i del seu saber, i sobretot, de la seva estima cap en el patrimoni, que això ho he comentat sempre, ho ha reivindicat, cap en el patrimoni. Bé, don Joan, per jo, té unes coses molt positives. La primera de totes és que és un home de molt poques paraules, però quan xerra el pots escoltar. És una persona que ha trescat molt, no? Tenim en compte que és d'aquell grup de gent que sortia a estudiar per Saragossa i per Còrdoba, etc. I que ha anat a l'estranger, que ha anat a congressos a Burgos. És a dir, és una persona que dins la seva professió ha estat, per jo, crec que molt apreciada. Però jo vos volia demanar, quin moment de la vostra carrera com a manescal recordeu amb més força i amb més empenta? Jo vaig acabar d'estudiar i en els dos o tres anys me va investir la pesta porcina africana. I jo no em vaig morir perquè Déu no va voler. Perquè ara crec que és que no tenia porcs, no se'n donava compte. I de llavors les coses han anat així com ha acabat. Jo, el moment aquell, vaig viure una cosa, perquè cada casa Maria, cada casa tenien esforç. Cada corral. Sí. I jo, el que jo no m'explicava la pesta, com passava d'un lloc a l'altre. I ara, darrerament, haver descobert, darrerament m'ho han explicat. Sí. Però llavors era com una boira, com una cosa que... D'una casa... No se sabia. Sí, una cosa sèria, una cosa... I jo no em vaig morir perquè no em va voler. Sí. Perquè demana. Déu va tenir seny. Sí. No, jo estava convençut del que feia, ho feia bé. Estava bé. Et dic que ho feia a consciència. No, no,
Sí, sí, sí. No... Home, Joan, xerrar amb vos, haurien de venir a estar dies i dies, Tomeu, i xerrar amb aquest home, perquè, com tu bé has dit, és un pou de saviesa. I mireu què vos dic, la Montjoan està molt contents de celebrar els 500 programes de Web Com Anam, que, com bé vos sabeu, també estima la terra, els pagesos, els ramaders i tot allò que fa fruit de la terra nostrada, ho estimam i li donam veu perquè tothom ho conegui. Si ho coneixem, ho podem estimar. No és veritat? És una llàstima arribar allà on hem arribat. Sí, però si tothom a partir d'ara m'agafa un pot de llum, com vos heu fet, de conservar tot el vostre patrimoni i de malavejar que no se perdi, ja és una passa endavant. Però vull també tenir l'evolució de les noves tecnologies i tot això. Els hem d'aprofitar en benefici. Les puc aplicar en els camps. Exactament, sí, sí. Jo, si vos pareix bé per acomiadar-nos, vos diré una petita glosa. Moltes gràcies, Tomeu i Jaume. I també la Montjoan. Dels 500, vos n'aduix la palma del nostre web. Com anam? Que no siguis de res. Que no siguis la darrera vegada que vengueu. Moltes gràcies, la Montjoan. Molt bon convidada. Estic segur que no ho serà.